Hallo, avui us porto l'expressió etwas durch die Blume sagen. Això significa que expresses la teva opinió, però des del respecte, dient les coses amb sensibilitat i sense ser directe. Per tant, ho dius a través d'una flor, no? Dius el que tu penses, però de forma més suau. Les coses es poden dir de moltes formes diferents. Per exemple, etwas direkt sagen. No? Dir alguna cosa directa. Etwas ironisch sagen, dir alguna cosa de forma irònica. També pots dir, per exemple, etwas übertrieben sagen. No? Dius alguna cosa de forma exagerada, o sigui, ho guarneixes més del que en realitat és. O etwas durch die Blume sagen. Per tant, dius el que tu penses, però no directament, més indirecte. Un sinònim de etwas durch die Blume sagen seria etwas verblümt sagen. Verblümt és la forma positiva, o sigui, dir alguna cosa freundlich, indirect, exacte, no? O sigui, més amable indirectament, i en canvi un verblümt sagen significa que dius una cosa ganz ehrlich und direkt, no? O sigui, molt sincerament i molt directa. Per tant, verblümt und verblümt sagen. Relacionat amb aquest tema, dir-vos que l'expressió etwas durch die Blume sagen també pot anar amb d'altres verbs, com per exemple etwas durch die Blume sprechen oder zu verstehen gegeben. Per exemple, hat ihr durch die Blume zu verstehen gegeben, dass, i això significa ell li ha donat a entendre, li ha fet entendre durch die Blume, o sigui, indirectament, que alguna cosa. Un altre verb que he dit amb durch die Blume seria el verb sprechen. Ich hoffe, dass direkt und ehrlich ist und nicht durch die Blume spricht. Espero que sigui directe i sincer i no digui les coses, no parli a través de la flor, no parli com donant-li voltes i sense dir-ho directament. Molt bé, doncs que vagi molt bé. Ciao, ciao, tschüss!